Dissabte, 19 de desembre del 2009. A Abu Dhabi es repeteix un ritual. Carles Puyol planta el trofeu del Mundial de Clubs al mig del camp i els dos equips del Pep, el que juga i el que no, s'ajunten per formar un altre cop la rotllana dels campions. Una rotllana que explica que la unitat és la clau d'aquest grup humà que ha demostrat que no falla mai, però mai quan arriba un partit important. Una rotllana d'un equip invencible que ens ha fet tocar el cel amb la punta dels dits. Some beautiful boy to save you from your old ways.
La història d'aquest Barça etern es va començar a escriure a Bilbao el 16 d'agost. A la catedral de Sant Mamés, els blaugranes van aconseguir encarrilar el quart títol de la temporada amb una victòria que va arribar amb 2 gols, un de Xavi, però sobretot el gran gol d'un sorprenent Pedro Rodríguez, una aposta personal de Pep Guardiola. Al Camp Nou, en el partit de tornada que es va jugar el 23 d'agost, el Barça, amb un Leo Messi estel·lar, va tornar a guanyar l'Atlètic Club i va fer possible que el capità Carles Puyol aixequés la quarta Copa del 2009, la Supercopa d'Espanya. A l'estadi Lluís II de Mònaco, el 28 d'agost, es va continuar ampliant la llegenda d'aquest equip perfecte. Al casino més exclusiu del món, el Barça va saber fer la millor aposta de joc per continuar optant a guanyar-ho tot. Contra el Shakhtar Donetsk es va demostrar que el Barça de Guardiola és un equip que sempre persisteix. Amb empat a 0 es va arribar a la pròrroga i en poc més d'1 minut Pep Guardiola va tornar a recordar l'estil de joc, la fórmula guanyadora, els principis bàsics, tot allò que l'equip ha de fer per guanyar. Obrint el camp, tocant i tocant, amb paciència, i tothom fent el que sap que ha de fer. I fidels al seu estil de sempre és com va arribar el gol de Pedro en el minut 115, un gol que val una Supercopa, el 5è títol del 2009 que iguala el palmarès del mític Barça de les 5 copes. The heart is a balloon, shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place, someone you could lend a hand in return.